Fricandó matiner amb Badollador. Morning Show. Darrer esforç per aconseguir les firmes per demanar el FIFA 17 en català. Aquesta és la campanya que fa setmanes va iniciar la Plataforma per la Llengua i que arriba ara al seu tram final. La plataforma assegura que només un 9% del material destinat a videocònsoles és en català, enfront al 93% del castellà i el 100% en anglès. Tot i que és complicat, la plataforma continua lluitant per aquest objectiu i aconseguir que la nostra llengua s'escolti també als videojocs. Em passen una demo de com seria el FIFA 17 en català, però a la portada, en lloc de sortir Messi, em surt... Pedrerol. Bueno, va, posa'l, a veure. Posem a veure... Vinga, va. Benvinguts a FIFA 16. Soc Josep Pedrerol. Si vols començar a jugar, vés a la dreta i marca la casella així, sí. No, així no. Torna a provar. No, així no. Torna a provar. Ja està bé, tu. Ets tot o què? En lloc de donar-li a la casella, li estàs donant a Casillas. Sembla un becario. Dóna-li a la X i todos contentos. Ara sí, molt benvinguts a l'estadi Nou Camp, on avui juguen els dos equips millors de la Lliga, el Madrid i l'Atlético de Madrid. Per part del Madrid jugaran Cristiano a la porteria, Cristiano a la defensa, Cristiano al mig del campo i Cristiano de davanter punta. Una passada, tu. Quan l'àrbitre xiula l'inici del partit, la toca CR7, cap a la banda dreta. Allà està CR7, un altre cop, tu. Por cierto, una anècdota. El Madrid ha guanyat la undècima, no com el Barça, que va caure als quarts a la primera de canvio. Atenció, que xuta Ronaldo. I gol, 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 gol de Cristiano Ronaldo, el comandante. Quina passada, tu. M'imagino a Messi comiendo patates des de casa mentre veu el gol per la televisió. Per cierto, una anècdota. El Madrid ha guanyat la undècima, no com el Barça, que va caure als quarts a la primera de canvio. Es repeteixen els comentaris, no? Quan atenció, que l'àrbitro ha pitat el final. Ha pitat el final i ja tenim un guanyador. El Real Madrid, campió del partido, del torneio i de tota la galàxia. Gràcies per seguir-nos i hasta la pròxima propera. Música màquina. Saps què? Que ja està bé que no cal que el facin. No. Que no tinguin cap pressa en fer-lo en català, eh?